El meu nom és José Luna Jarque, sóc metge de cures intensives i fa 36 anys que treballo aquí a la institució. Doncs jo vaig venir aquí a treballar la primera vegada i feia resident assistencial, que era metge de guàrdia fundamentalment. Després em vaig formar en medicina interna pel programa MIR, més tard en medicina intensiva, i des de llavors he estat metge assistencial de cures intensives. Durant una temporada doncs, vaig a cap clínic i després he tornat a deixar de ser-ho. I quan ahir no és assistencials, doncs, vaig ser president de formació continuada de l'hospital durant uns anys. Després soc el president de la Comissió d'Infeccions. I ara m'ocupo més del tema de seguretat assistencial dels pacients amb el meu servei. A l'any 77 aproximadament vaig venir aquí a treballar per una casualitat, perquè jo havia estat intern al clínic i allí vaig conèixer en aquella època residents de medicina interna del clínic, que després van venir aquí a treballar al servei de medicina i em van comentar que podia haver feina aquí. Jo vaig venir i em vaig desplaçar de Barcelona fins aquí i des de llavors estic aquí. Així és com vaig començar. Me'n recordo perquè vaig arribar un mes de març, que ja m'havien avisat que aquí hi havia vent, però aquell mes va ser terrorífic, unes ventades impressionants. I vaja, més o menys des de llavors treballo en aquest hospital i no he canviat mai de feina. Bueno, com pots comprendre d'anècdotes, doncs home, tants anys amb aquests, treballant amb tanta gent, hi ha moltes. Però vaja, per no personalitzar amb alguna persona concreta, sí que jo recordo que quan es va obrir el servei d'urgències, l'any 77, si no m'equivoco, la primera guàrdia la van fer dos residents, un company meu i jo. I llavors, clar, estaves una mica assustat, no?, per el tema de fer la primera guàrdia. I sí que recordo que ens vam preparar, doncs, mira, els manuals de medicina, que tot estudiant els dies abans, tot, que no fallés cap cosa, preocupats, una mica angoixats, no dormies bé. Sí, vam entrar de guàrdia, que no sé exactament quin dia de la setmana era, i es van presentar dos pacients a tot el dia. Un d'ells era una senyora embarassada que anava directament a peritoris i la cosa realment va quedar en poc, no? Va quedar en poc. Bueno, són coses que després ha canviat l'ús d'urgències i ara, des de sobte, no s'assemblen res en aquella època, no? Però vaja, va ser curiós. Aquests anys han significat per a mi, i suposo que per a tothom, doncs, moltes coses. Difícil de concretar en poc temps, bueno, la quantitat d'emocions i de coses que han passat aquí, no? De tota manera, sí que jo crec que a mi, personalment, vist des d'una perspectiva, la cosa que més m'ha semblat important és que un veu a l'inici de les feines, però sobretot a la professió mèdica, com una cosa que dius, bueno, ara ja tinc treball, no? I que va, això només és l'inici, no? Després vas aprenent, vas conèixer una sèrie de companys que tenen una vàlua extraordinària i que t'ajuden i aprens amb ells, pot ser l'aspecte més important. I no només l'aspecte professional quan l'assistència, sinó inclús moltes vegades reflexiono sobre la quantitat de coses no assistencials en recerca, en formació personal que he anat fent i vaig, estic content, no? Noto que sí que ha sigut profitós per mi treballar, almenys en aquesta institució per a mi, sí, no? I en alguns aspectes no professionals, per exemple, aspectes lúdics que en aquesta vida doncs, tenen la seva importància, doncs home, jo recordo que les guàrdies, a banda de fer més o menys feina, les xerrades amb els companys, recordo unes xerrades molt profundes amb un company pediatre sobre literatura, sobre cinema, totes aquestes coses creen un sediment, no? I bueno, per no parlar també dels famosíssims equips de futbol amb els que fèiem la lliga interna, bé, tot això t'enriqueix com a persona, coneixes molta gent i tots aporten alguna cosa. I vaja, jo crec que si m'emporto alguna cosa d'aquí és haver arribat a la maduresa, doncs, amb una mica de seny, que diuen aquí. Doncs mira, jo de l'ICS m'enduré un record que m'agradaria que tothom es pogués portar el mateix, eh? Perquè jo he treballat en una institució
que sempre ha atès a les persones independentment de la seva, del sexe, de la situació econòmica, de la classe social, etc. I em penso que amb aquesta institució s'ha anat desigual. I això és un record que a mi m'agrada i que m'agradaria que persistís en el temps. Que no sé, amb la situació actual de canvis, com acabarà la cosa, però jo voldria que això sigués... Quan me jubili, que encara em falten 4 anys, aquest record m'agradaria mantenir-lo encara. Bé, aquest seria, pot ser, un record important. I després està el que vaja, jo aquí m'he sentit sempre estimat. Això crec que és important i sí, m'he trobat, he tingut molta satisfacció.